Moltes gràcies. Moltes gràcies, Xato. Gràcies. Gràcies. Bona nit a tothom. Bon dia a tothom. Ja a les 12 tornem ja a l'horari habitual. Hosti, és que ahir vam començar massa aviat. Era 11:15 i la gent no ens va seguir. I avui ja sí a les 12 és l'hora que ens agrada, de veritat, i després de càsting, i bueno, estem fabulosos. Benvinguts a La Cosa Nostra, que és un programa d'humor a la fresca ja. Mireu què diuen els diaris, sisplau. La immigració vol més temps per arreglar els papers. Aquí ho tenim, eh? No ho entenc, perquè, clar, el procés ha durat 4 mesos. Poc. No, si no treballen. Què va? Jo no conec a ningú que tingui contractat un immigrant. Tu parles amb els empresaris? No, tothom. Saps? Amagueu-se, i tu... S'amaguen. Un immigrant, racisme, no, la pela. Ens és igual el color de la pell, això sí. El sou s'ha de pagar com més negre millor, això sí. Perquè el terme immigrant ja és poc agraït. Jo no sé qui se'l va inventar, va immigrar. Què fas? Immigro. Ja és... No, denota com un problema. Tu no veus la gent pel carrer amb samarretes orgullosos. Soy inmigrante. Soy inmigrante. Dime como los marrones doblados. No els veus per les Rambles festius. No els veus, eh? Quan dius immigrant, no penses en un italià, per entendre'ns. Perquè ells no venen, ells conquereixen, no immigren, saps? Un dia parlarem dels italians, com Déu mana. La reina Sofia no seria la típica immigrant grega, no ho seria? Clar, com que tampoc ha vingut a treballar aquí, però bueno, és igual, no, però viu aquí, no viu aquí, bueno, viu allí, no? És igual, no m'embolico més. Ni Johan Cruyff no seria el típic immigrant holandès. Encara que Cruyff també va tenir problemes amb algun cap rapat, no? Però li van de la penya, vull dir, no? Però bueno... Però vaja, ja tocarem aquest tema com es mereix i a veure si s'arregla d'una vegada. Aquelles cues, aquella gent intentant treballar, home, a veure si s'arregla. Però aquesta no és la notícia del dia o no és l'única. La notícia del dia és una imatge insòlita en la història de la televisió que es va emetre ahir a la nit. Segurament no ho vau veure perquè tots estàveu mirant aquest programa, però advertim que això que veureu ara pot ferir la sensibilitat d'algú. Són imatges classificades X, per tant, tota la canalla davant de la tele... Quan diuen això, no recomendado per als niños, veus tots els crios, cap allà, no? Jo ho feia. I més que X, expedient X. Veiem-ho. Sí, senyors, el Mulder i l'Scully finalment es van donar el filet. Després de 7 anys, que aquest home ja no s'aguantava més, ja. No, hi ha d'haver tensió sexual. La tensió la tenia en un altre lloc, Clar, després de X capítols, mai millor dit, per fi es va consumar la relació. Tot el món estava esperant finalment que es fessin el petó, no? De fet, no és estrany que hagin tardat tant a decidir-se, per a saber què et pot enganxar aquesta gent. Tot el dia anant amb extraterrestres. Fa com a por. Això em fa pensar en els petons que es fan als actors. Per exemple, ara que parlem d'això, jo no em puc creure que no sentin res. Això sempre ho diuen a un actor. Tu quan fas una escena de mort sents res? Diu, no. Som professionals. Professionals! Bueno, sí, ets professional, però cony, allò està allà, tu. Diu, no, ara farem l'amor, va, vinga, posa aquí. Obre tot, no sé què. Oye, ruédamelo rápido que tengo una cena. I la Leticia Castabato, tal... No m'ho crec. Professional no, frígid, digues frígid. Què vol dir que no sentim res? L'única manera d'aconseguir que l'Scully no et posi gens és estimar-se molt a un mateix abans de gravar, això sí. No, home, vull dir, no, que tu ja vas servit, no? Jo avui tinc rodatge, cony, espera, m'aixeco mitja hora abans. Lleig també en aquella hora, però bueno, és igual, hi ha gent per tot. Quan fas el primer petó, avui parlarem de petons amics, com podeu deduir, el primer petó és un tema una miqueta amb llengua. Saps? Perquè la canalla sempre diem, li he fet un petó a la tal. Diu, amb llengua no... No puntuava fins que llengua... Sí, explica, no? I quan fas el primer petó amb llengua és com quan vas a Londres per primer cop. No t'imagines que fos tan humit, saps? No, perquè tu...
De cop i volta et trobes... No, a veure, de cop i volta... Estàs còmode, Joan, tu? Sí. Si et falta alguna cosa, digue-m'ho. Veieu que finalment Joan Eloi ja és com Déu mana a l'escenari. Bé, i li agraden aquests temes, el ser músic. De cop i volta, el primer petó amb llengua és quan et trobes amb un element estrany a la boca, perquè tu només en tens una, no sé què hi ha... Hi ha gent per tot, hi ha gent que són una llengua bífida, però... Però no, i clar, no saps què fer-ne amb allò. Sí que estàs enamorat o no, però bueno, estàs amb el tema. Dius, ara què foto? Això tot això mental, perquè no pots parlar, O si no, llavors ja has d'anar a un circ, no? Però vaja, dius, què foto? Què faig? Perdó, l'escupo, la mossego, me l'empasso... Normalment acabes empassant-te-la, perquè tu et penses que fer un petó és com fer una endoscòpia, saps? I com que no en saps, penses, quan més endins, més amor, penses. No, més passió, i dius, tira. Llavors, una vegada de petit a mi em van dir que el que popularment en diem morreig, no? Se li deien petons a la francesa, saps? Això es deia, no? Com les truites. Llavors jo des d'aleshores sempre em pensava que un petó a l'espanyol era un morreig, però amb patates a la boca, no? No, vaig veure que no. Vaig veure que no. Vaig trobar una nòvia que doncs era rara, però tant no. El record que tinc dels primers petons és que donaven set, això sí. La noia estava bé, però quina set tenies després, no? Tens alguna cosa a la nevera? No. I tu, bueno, és igual. És igual. I ella, una altra, i tu deies, no puc despegar la boca. Et deixaven la boca com una espardenya, clar, tanta saliva, al final ella pren la que tens tu, no? I el cos t'anà de segregar més i diu, un moment, tio, que les glàndules no donem l'abast de saliva, no? Perquè al principi de ser nòvios els petons són llargs, És molt bonic allò, llargs. I tu, tan llarg que al final vas mirant l'hora i tot darrere, no? I de què fas? No, l'americana, que te'l vas col·locant allà. A la que portes un quart d'hora, acabes ja una mica avorrit, perquè tot l'altre és un mateix, no? Ja no saps què fer, sí. Tornes a començar, dius, bueno, tornem, vinga, va. No hi ha un Kama Sutra petonil, o potser sí, no? Però jo no el conec, no? Amb diferents postures, per les llengües, que sí, que ara aquest aquí, ara aquest allà, ara doncs doblegadeta. No, et diuen improvisa. És la primera improvisació que fa el ser humà. Quan arriba l'avorriment, es produeix un fet inevitable. Obres els ulls. Fixem-vos bé que quan estàs fent un petó i obres els ulls, estàs dient, bueno, què? Matem-ho, això, ja? Matem-ho? I ella, clar, la putada és que ella no els hagi obert i no ho veu, no? Tot el rato aguantant com un jabato, quan obri em veurà, i finalment obre i dius, es produeix una comunicació que diu, aquí hem acabat, És el codi, hi ha un codi mundial que és obres ulls, petó acabat. Que poc romàntics són, per cert, els petons amb els ulls oberts, ara que estic pensant. És com fer l'amor amb la tele engegada mentre fan un partit del Barça, no? Hi ha coses que no són compatibles, hi ha d'haver un clima. Diuen que els petons són el preludi del joc sexual. Per això, al principi fas els petons tan llargs, no? Perquè només hi ha preludi. Sí. Perquè penses, hosti, si és proporcional ja veuràs. I no és proporcional, s'acaba el petó i cap a casa. I a mesura que et fas gran, la relació es converteix en una pel·li de vídeo. Tires endavant les lletres i vas directe ja al tema, no? Sí. Em poso aquesta música, em poso allà. Quan et presenten algú, això és molt bonic, et pots trobar amb 3 tipus de petons. El primer és el petó pulmonar, fred i distant. Aquell de... sí, que només hi ha un petit contacte, que dius, quina tonteria, no? Entre galtes, només galta amb galta, vale? Perquè el petó en si l'estàs fent a la paret, pràcticament. Aquest es dona molt a les visites a casa, als casaments, que ha vingut la tieta i el nen... A no ser aquella tieta que te'l vol fer ella. Vine aquí, fill meu! I tu... Jo tenia una tieta que era tant d'això que em va fer així i me'l va fer a la boca. Vaig anar a confessar a la Salla l'any demà. Hermano, li he fet un petó a la boca a la meva tieta, aquell home, mare de Déu. Però va ser per error, no? Però després hi ha aquells pobres nuvis que han de donar 400 cops de pòmuls als 200 convidats. Les bodes, parlo de les bodes. Que fort, acaben amb les galtes destrossades, farts de petons, Que la gent crida, que se besen, encara queda això. Que se besen, i ells pensen, que et donin, que et donin.
que se'l facin de pel·lícula a dalt de la cadira. Vaig anar a una boda així, tu. Un home gran, cridant això. Que se'l facin de pel·lícula a dalt de la... I la dona hi ve, el que has de fer és fer-los tu, saps? Estaven a punt de separar-se. I aquell home, el que no feia ell, volia que ho fessin els altres. L'altre tipus de petons és amb franqueig. Són els que fan també tietes amb els llavis pintats. I et deixen... Sí, et deixen el cello a la cara. Hòstia. Després també hi ha el petó que nosaltres hem denominat en l'equip comisonero. Comisonero. Aquest és un dels preferits del Joan Eloi. És un petó que dius, aquí hi ha rotllo. Comisonero vol dir que quan et presenten algú veus que busca una miqueta la comissura. Lleig, perquè si l'altra persona no vol, lleig, no? Van a buscar... Saps? Jo, clar, dius, vale, a mi m'agraden aquests petons, amb l'excepció de que el que me'l faci es digui, per exemple, Ramon, no? I per últim hi ha el... Sí, hi ha el... T'has relaxat avui, Joan, Això del sofà et prova, tio? Bueno, ja per acabar, hi ha el picotasso. Aquest és un petonet de... Ui, la boqueta, ai. Aquest es dona molt entre actors, gent de la faràndula, gent que, ostres, nosaltres passem de tot, som molt moderns, saps? I llavors, hola, què fas? Què estàs fent? Pum, els llavis, i tu, hol! I sí, dius, és que som enrotllats, i així és com acaben, enrotllats entre ells, Sí, s'ha separat fulano. Hi ha gent que li dona petons als animals domèstics. Ho heu vist mai, això, o no? Aquí hi ha algú que faci petons a animals domèstics? Vostè? El seu gat li fa petons a la boca? M'ha matat. Però deu ser de carinyet, no? De carinyo. Vull dir, no es posa música i fa... No. Jo ja he deduït que no... Però, clar, aquests ja mereixerien un capítol a part, no vostès, sinó els que ja s'hi recreen. Els que s'hi recreen. Concretament un capítol que es diria Ell mai no ho faria. Però, vaja, petonegem-nos, que això és bo. Al marxar, sisplau, tots ens petonejarem. Estem d'acord? Sí? Moltes gràcies. Gràcies.